Explica la llegenda que existeix un lloc on els sons se'ns emboliquen, ens atrapen i ens alcancen. Un lloc on els sons poden convertir un moment en alguna cosa màgica, on el so és més fàcil sentir-lo que explicar-lo, i on si tanques els ulls podràs escoltar sense necessitat de veure. El crepitar del foc, la seua llum i la seua calor. L'explosió de la pólvora, la seua força i la seua olor. El trencar de les ones, la seua calma i el seu color. El so de la veu, el so de la força, el so del sabor, la música. Aquest lloc existeix. Deixa't atrapar pels seus sons i endinsa't en les seues festes. El Campello, el so de la festa.